Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i per batxillerat. Avui farem semàntica, nivell avançat, primera part. Anem a parlar dels neologismes. Un neologisme és un mot nou que arriba a una llengua. Llavors, què pot passar? Pot passar dues coses. Que la normativa accepti aquest mot nou o que no l'accepti. Si no l'accepta és perquè hi ha una paraula catalana pròpia per designar allò. Per exemple, party, en anglès, no s'accepta perquè ja tenim la paraula festa en català. Si s'accepta per la normativa, que ja sabeu que és el TEMCAT i la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, llavors poden passar dues coses, adaptar-se ortogràficament al català o deixar-lo igual. Està més o menys deixat igual la paraula karate i està adaptada a la paraula spray, perquè tots els mots anglesos que comencen per S, com que se sobreentén en la pronúncia una E, en català ja posem la E. Spray, spray. Tipus de neologismes. Per la forma. Ve una paraula nova, jo agafo una paraula que ja tinc i faig derivació, composició, etc. i trec una paraula nova. Per exemple, minifaldilla. Ja tenia les paraules mini i la paraula faldilla, les ajunto i és una nova peça de roba que es va inventar als anys 60. Pel significat, canviant el significat d'una paraula que ja tinc. Jo tinc la paraula ala d'ocell, doncs jo faig una habilitació quan la transformo en l'ala d'un edifici, l'ala d'un barret o dic algú que està tocat de l'ala. I després el tercer sistema es presta com el lleu, que és agafar directament aquestes paraules estrangeres i adaptar-les una mica a l'ortografia catalana. Normalment donen lloc a molts tecnicismes, perquè cada nou invent o descobriment, cada nou invent tècnic o descobriment científic se li ha de donar un nom, una paraula. Gerent, xat, fonendoscopi, oxidació, film, gol, n'hi ha molts veus d'esports també. Què serà un estrangerisme o barbarisme? Doncs aquestes paraules estrangeres no acceptades perquè ja tenim la pròpia del català. El barbarisme se sol aplicar sempre als nostres castellanismes, les castellanades que fem, que és utilitzar paraules castellanes en comptes de la corresponent catalana. Però barbarisme té un sentit més ampli, no és només pel castellà, sinó pel francès, per l'anglès i pel que convingui. Affaire no està acceptada, que és francesa, perquè existeix la paraula affaire. Pupurri, poti-poti. Farola, fanal. Container, contenidor. Acera, vorera. Bé, neologismes n'arriben contínuament. Per exemple, a finals del segle XX, nous invents com l'herba va donar el coixí de seguretat o els cangurs amb l'habilitació de significat de la persona que s'ocupa de la cura dels nens o el culabrot, que és un nou gènere televisiu, les telesèries aquestes. Neologismes que han arribat ara a inicis del segle XXI. El blog d'internet, autofoto en comptes de selfie, encara no ha fet fortuna aquest nom, mòbil intel·ligent en comptes de smartphone. I neologismes d'ara que estan pendents d'aprovació. L'app, per exemple, podria ser la paraula appli, aplicació. Engagement, que és el compromís d'una persona amb una marca. Showroom, que són aquests pisos que s'habiliten per ensenyar sobretot roba i calçat a nivell molt particular a clientes prèviament citades. I de vegades fins i tot la mateixa firma comercial munta el pis. I hashtag, que és aquest símbol de Twitter. Bé, un cas especial de neologismes són els llatinismes, que en realitat no s'han adaptat. Són paraules llatines o expressions llatines que es continuen fent servir igual que es feien servir. Alter ego, el meu altre jo. A priori o a posteriori, abans o després. Conditio sine qua non, una condició sense la qual no s'esdevindrà tal cosa. Curriculum vitae, el nostre currículum personal d'estudis i treballs. Ex professo, expressament. Grosso modo, a grans trets. Idem, igual. In albis, en blanc, m'he quedat en blanc, m'he quedat in albis. In extremis, a l'últim moment. In situ, en el lloc. Ipso facto, de pressa. Mare magnum, un conjunt confús de coses. Un gran mar seria, però aquí és metafòric. Mea culpa, culpa meva.
Modus vivendi, la seva forma de viure, normalment és la professió a què es dedica. Peccata minuta, poca cosa, no és important. La traducció literal seria pecat petitó, però clar, aquí es refereix en termes generals a coses que no els hem de donar importància. El quid de la qüestió, la cosa central, la cosa més important d'aquell tema. Quòrum, si hi ha prou gent per fer una votació. Sic, que moltes vegades es posa entre parèntesis, vol dir així, literalment. Quan volem expressar una cosa que la gent li sorprendria llegint-la, posem sic. Sine die, sense dia, són per exemple les reunions que s'ajornen, sine die, sense dia concret per tornar-lo a fer. Statu quo és el nivell de vida d'una persona, la seva situació social, si és de classe mitjana, alta, baixa. Stricto sensu, en sentit literal, estricte. Sui generis, sui generis, a la seva manera. Està fet sui generis, a la seva manera. El sumum, el màxim. I vox populi, la veu del poble, el que es diu pel carrer. Bé, teniu més informació a la web anarribas.cat.